Hola, què tal? Avui vinc a parlar-vos de les que han estat les meves millors lectures del primer trimestre de l'any. Comencem. Bé, he tingut un trimestre peculiar. O sigui, vaig començar l'any amb lectures, bueno, sí, alguna de 5 estrelles, alguna de 4, però és veritat que vaig començar a gener i febrer, sobretot, amb poques lectures d'aquelles que dic, ostres, les recomanaré, no?, durant molt de temps. Març ja ha estat una altra història. Març ha estat millor, us he fet el resum, no?, de les dues quinzenes de març així recentment, llavors és veritat que potser els teniu com més recents, si heu vist els vídeos. Però he de dir que, en general, no m'ha quedat un mal trimestre. Us diré els llibres als que he donat 5 estrelles i el que m'ha semblat, ja us he parlat d'ells, per tant no serà cap novetat, però m'agrada recollir-los tots en un mateix vídeo. El primer llibre de gener, el que vaig donar 5 estrelles, va ser Els noms, de Florence Knapp. Tot una novetat, primera novel·la que ha tingut molt d'èxit, que és veritat que jo, en aquest cas, no em vaig deixar portar tant per l'èxit que se suposa que ha tingut, perquè és veritat que l'editorial me'l va enviar abans de que sortís a la venda, me'l va enviar d'aquests amb una edició d'aquestes no banals, no? D'aquestes que no es pot vendre, amb el meu nom allà personalitzat i tal. No ho tinc aquí, de fet, alguns els tinc aquí, altres no, llavors avui sí que us posaré només la imatge dels llibres. No el tinc aquí perquè el té una companya de feina, després la tenia una companya, després la vaig deixar-li una altra, bueno, se l'han anat passant, no?, diferents persones, i no sé ara exactament, sí crec que el té una altra companya que també es diu Meritxell, llavors li va fer gràcia, no?, que portés el nom a la portada. Bé, el llibre dels noms segurament ja n'heu sentit a parlar moltes vegades, perquè en aquest temps, no?, se n'ha parlat bastant. És una història que el que fa l'autora, i a mi em sembla molt original, de fet un dia ho parlava amb una companya que fins i tot ens semblava com molt interessant des del nostre punt de vista de feina, no?, com a psicòlogues, no?, com d'alguna manera el nostre nom determina la nostra vida, que no és ben bé així en aquest cas. En aquest cas és quin significat dona el nom, no?, la persona que ens el posa, els nostres pares, la nostra mare, és igual, qui sigui que ens posi el nom, li dona un significat, hi ha un perquè al darrere. Llavors, el que fa l'autora és donar-nos 3 possibilitats, no? La mare d'aquesta família ha d'anar a inscriure el seu fill al registre, té un marit que no és del tot d'aigua clara d'entrada, no sabem gaire res, després ja anem veient, però té un marit que sembla que... Té un marit que es diu Gordon i la tradició de la família és que tots els nens, el primer fill de la família, fill nen, es digui Gordon. Llavors, ells ja tenen una nena que es diu Maya i la noia ha d'anar a posar-li el nom, ha d'anar a inscriure el seu fill, no?, com a Gordon. Però un cop arriba al registre o mentre va cap allà, està plantejant-se si Gordon realment no serà posar-li una càrrega molt negativa en aquest nen. I el que fa una mica és valorar si li podria posar altres noms. Això juntament amb una conversa amb la seva filla de 9 anys, no? Llavors, al final, ja no és tant, com us dic, no?, el nom que li posa, sinó per què li posa aquest nom. Llavors, l'autora ens va com ensenyant com seria la vida d'aquestes famílies, no només d'aquest nen, en funció del nom que ha triat la mare. Llavors, és una història que em va semblar molt dura, molt bonica, però sobretot, la originalitat que té no?, aquest plantejament, no?, de dir, plantejar és com escriure 3 històries diferents, no?, i a més, d'una manera bueno, que tenen que cada nom té un significat, no?, i que les coses que passen estan com bastant relacionades amb aquest significat. Llavors, jo ja n'he parlat moltes vegades, per aquí us n'he parlat. Avui no m'extendré massa parlant dels llibres, perquè són llibres que ja us he comentat en altres vídeos, llavors simplement és dir-vos, no?, que m'han agradat molt i per què m'han agradat i per què estan en aquesta selecció dels millors. Aquí a YouTube normalment el que faig és parlo de tots els meus 5 estrelles del trimestre. Llavors a finals d'any, quan faig el top 10 i tal, ja em limito a triar-ne uns quants, però vull que surtin tots els que m'han agradat molt. I l'altre llibre, el que vaig donar 5 estrelles al gener, aquest sí que el passo totalment per sobre perquè és més que conegut, n'he parlat ara i fa temps perquè no és un llibre d'ara i és un llibre que és una relectura, és Hamnet, de Maggie O'Farrell. Jo crec que dient-vos el nom ja en tindria prou, perquè realment jo crec que us he parlat d'aquest llibre més d'un cop i, a més, a l'haver sortit la pel·lícula al gener, crec que ha estat a tot arreu, no?, durant molt de temps. És un llibre que agrada molt en general i hi ha gent a la que sé que no li ha agradat, però bueno, jo el vaig tornar a llegir amb motiu de que sortia la pel·lícula i no sé, tenia ganes com de recordar-lo bé, i la veritat és que l'experiència va ser bona, perquè de vegades quan veig una pel·lícula que tinc el llibre molt recent, és quan hi trobo més pegues a la pel·lícula, però en aquest cas sé que la pel·lícula és diferent al llibre, sé que a la pel·lícula es dona importància a unes coses que potser el llibre no, i al revés, detalls que a la pel·lícula no surten, al llibre tenen molta importància,
però tot i així em sembla una adaptació molt bona. Es nota que Maggie O'Farrell estava allà, no?, col·laborant en els guions. I què dir-vos de Hamnet, no? És la història de Hamnet, del fill de Shakespeare, però en realitat, del fill que es va morir de Shakespeare, però en realitat és molt la història d'Agnes, no?, d'aquesta dona, no?, de la dona de William Shakespeare. I al final el que fa Maggie O'Farrell és el mateix que va fer també posteriorment amb el retrat de matrimoni, que és agafar la vida d'una persona de la que se sap molt poc i ficcionar-la. Llavors, de la mort del fill de Shakespeare se sap molt poc, i el que fa és ficcionar el que pot haver sigut la mort. I realment al final és una història que té molta part, no?, la part d'Agnes, de molta connexió amb la natura, molt espiritual i així, però en realitat és una història que me la crec entre cometes, vull dir, sé que no és la història del nen, però me la crec. Llavors, un cop més recomano Hamnet, però crec que ja ho he fet tantes vegades que podeu passar de llarg si voleu, perquè em repeteixo molt amb aquesta història, però és que m'agrada molt. Al febrer vaig donar 5 estrelles, també igual que al gener, i van ser a 2 autores catalanes i a llibres que només estan en català. Per tant, aquí té més sentit, aquí té molt de sentit, no?, ensenyar-los en aquest vídeo, en aquest canal. Es tracta una és La bassa, de Meritxell Benedí Altés, i l'altra és Cendra, de la Carla Costa Sanz, i tots dos m'han agradat molt, perquè a més són molt diferents, però tenen coses en comú, no? Llavors, el de la Meritxell Benedí és la història d'una violència psicològica en la parella, no?, així com per simplificar, per posar una etiqueta. Això és el que em va dir l'editorial quan em va proposar enviar-me, llavors us dic això. Llavors, és molt interessant perquè estava comparat, em va fer molta gràcia perquè a mi em va recordar a Comeràs Flores, no? No s'assembla en tot, però sí que és veritat que hi ha una base que la recorda, però parlant un dia, jo no sé si us vaig dir això quan la vaig llegir, amb la Magda Minguet, l'autora de Vermuts i Barbuts, parlava amb ella i em deia, he connectat molt més amb tot i que a ella Comeràs Flores li va agradar molt, però em deia que havia connectat més amb la protagonista de La bassa. Per què? Bueno, entre altres coses perquè és més gran, no? Hi ha un altre nivell de maduresa en la relació de parella i en els rols que va desenvolupant la protagonista. Llavors, veiem l'evolució de la protagonista, veiem l'evolució de la relació de parella, veiem com aquest home tan idealitzat a l'inici, o aquest amor tan idealitzat a l'inici, no és exactament com s'imaginava la protagonista, no?, la Mireia, però tampoc com, d'alguna manera, potser nosaltres, si ja partim de la premissa que sabem que alguna cosa no anirà bé en aquesta relació, ja anem una mica, no?, allò, sospitant una mica de tot. Però sí que és cert que anem veient com el personatge masculí també evoluciona a mesura que evolucionen els esdeveniments. Llavors, són una parella jove, són una parella que s'han conegut, que s'han enamorat, que tenen projectes, no? Van adquirint, a mesura que avança la relació, van adquirint noves funcions, no?, laborals, no?, de parella, de pares, de tot el que podem pensar, no?, que és el normal, diguéssim, no?, quan ens anem fent grans i tenim una relació de parella. Llavors, amb això anem veient com els personatges evolucionen no cap a la mateixa direcció. Llavors, amb tot això, és un llibre que jo crec, a mi m'ha agradat molt, però més crec que ha tingut molt d'èxit després perquè l'he anat veient per xarxes molt recomanat i un altre llibre que crec que recomanaré moltes vegades i acostant-se a Sant Jordi, més encara. I l'altre, com us deia, és Cendra, també és una novetat d'aquest any, de la Carla Costa Sanz, i aquest llibre és un llibre que em va sorprendre moltíssim. És un llibre editat per La Magrana i és un llibre també narra una relació de parella que no acaba d'anar, però parla de moltes altres coses i d'una manera molt diferent. A veure, en aquest cas ens trobem a la protagonista de la història que està com recorrent al pis, o sigui, el pis on ella vivia, on havia viscut fa un temps amb la seva parella, s'ha cremat. Era el pis de la seva àvia. S'ha cremat, hi ha hagut un incendi i s'ha cremat el pis. Llavors, ella, en la novel·la, va fer un recorregut amb una psicòloga i els bombers pel pis aquest on havia viscut, no? Llavors, a mesura que va recorrent aquest pis, ens va explicar la seva història de parella, la seva història personal, i també anem coneixent parts de la història de la seva àvia. Llavors, tot plegat, tant una com l'altra, té molta relació amb el foc. El foc té, no?, un paper molt simbòlic en aquesta història i hi ha alguna imatge, sobretot al primer capítol, així com molt impactant, d'aquelles que, clar, l'únic que parlava amb una companya de feina, que també l'ha llegit, no?, i era, és que acabes el primer capítol i dius, és que ara ja he de seguir llegint per veure d'on ve tot això, no? La veritat és que vaig llegir-los seguits, també, a més, és que penso que vaig tenir un moment d'aquells que no saps per què de vegades l'any passat em va passar el mateix amb 2 llibres que parlaven sobre dol, no?, de mares que havien perdut fills i tal, que els vaig llegir com sense voler, no?, continuats, i penses, mare meva, no?, que malament.
que malament, vull dir, quines coses més tristes, no? I en aquest cas, també una mica, no? Que malament les relacions de parella, no? En aquest cas, en el cas d'aquests dos llibres. Llavors, bueno, no tenen res a veure un amb l'altre, l'única cosa és aquest tema de relació de parella, però són molt diferents. Tots dos m'han agradat molt, no sabria dir-vos quin dels dos m'ha agradat més, en realitat, perquè els dos m'han agradat molt, però són estils molt diferents. I el mes de març sí que ve més carregat de lectures que m'han agradat molt. Són els dos últims vídeos que he fet, per tant, tampoc m'extendré massa perquè els teniu com molt recents i els heu vist, però es tracta, d'una banda, de El silencio del contador de històries, que és un llibre que feia molt temps que tenia per aquí a la prestatgeria, que em cridava l'atenció, però a èpoques pensava que em feia mandra llegir-lo, no sé per què. No sé, no pensava que fos una història tan àgil, és un llibre que es llegeix superbé, i és un llibre que parla de la història del Líban, de la història d'una família libanesa que emigra a Alemanya i de la història del Líban en si. De fet, hi ha una frase que crec que ja us la vaig dir, no? Que diu alguna així com que qui pensa que entén el Líban és que no li han explicat bé, o alguna així. És com que la història del Líban és molt complexa, no? Llavors, en aquest cas ens trobem amb un nen de 9 anys, 8 o 9 anys, crec que és, que ha nascut a Alemanya de pares libanesos i amb un pare que li agrada molt, té un pare que li agrada molt explicar històries, no? Ell s'inventa com contes, no? Com històries amb uns personatges fixes, moltes vegades, no? I a aquest nen li agrada molt. I després hi ha una veïna també de pare libanès, que també, no? És una veïna que és una mica més gran que ell, però també tenen com aquesta cosa d'aquest narrador, no? Aquest narrador d'històries que sempre té una història nova per sorprendre'ls, no? Llavors, un dia, quan el nen té 8 o 9 anys, aquest senyor desapareix. Desapareix sense deixar rastre i, a més, hi ha com uns dies previs, no?, que es veu que aquest home està canviant una mica la seva conducta. Llavors, aquí, el nen, a mesura que s'ha fent gran, va com intentant entendre per què el seu pare va marxar, perquè el seu pare va desaparèixer, ell té la sensació de que el pare està viu, no? Llavors arriba un punt a la seva vida que ell decideix viatjar al Líban per també conèixer la seva història. Llavors, coneixem la història del nen, com us dic, quan era petit, però coneixem també la història de l'adult, no?, que visita el Líban a la recerca dels seus orígens. A mi és una història que m'ha semblat superbonica, en alguns moments molt trista, en altres moments, no?, com us dic, molt, molt bonica, amb aquestes històries, amb aquest rerefons, no?, de contes infantils també, no?, un tipus com de faules, no?, de històries que tenen com un significat, no?, i de història, com us dic, que a més, inclou el context libanès, no?, de l'època. Llavors, bueno, jo ja l'he recomanat, us la torno a recomanar, em sembla molt bona història. És llarguet, tindrà unes 400 pàgines, llarguet, no molt, però 400 i poc, o més, ara no, ara 400 i tal, i 400 i pico, no sé. Però es llegeix superàgil, realment. Jo us dic, el tenia allà pendent que no sabia si, i realment és una novel·la molt bonica. El següent llibre que vaig donar 5 estrelles va ser Mamàlia. Mamàlia sí que estarà, jo crec, entre les meves millors lectures de l'any. M'atreveixo a dir-ho ara que estem a principis d'abril. Potser, no sé, ara tinc un any fantàstic i al desembre no me'n recordo de Mamàlia ja, però jo crec que és una novel·la que em costarà oblidar i espero no oblidar-la, vaja. Mamàlia és la història de la Cora, d'una nena. És una història de moltes persones, no? Però és una història que està ambientada en un moment que no sabem quin és, a nivell temporal. Comença amb una història d'una persona adulta que està explicant la història de quan era petita i es va perdre, no?, que és aquesta, la Cora, es va perdre en un poble de França, no?, que estava amb el seu pare i la parella del seu pare. Un dia va sortir, es va perdre, va entrar en una cova i va descobrir unes pintures en una cova, no? Llavors, ella explica la història aquesta, explica per què la van impactar tant aquestes pintures, no?, tot el que va viure en aquella excursió en la que es va perdre. Llavors, estem en un moment que dic que no estem situats en el temps, perquè és com la sensació aquella de futur proper, no?, de futur proper o d'actualitat, però d'actualitat distòpica, no? És una societat on les dones ja no poden ser mares de forma natural, les dones han de ser, no?, inseminades en uns assajos clínics on només es pot provar una vegada, si una vegada no funciona ja no es pot ser mare, no? Ja predomina la infertilitat femenina, les parets dels úters s'han tornat superfines, és perillós quedar-se embarassada de forma natural. Llavors, en tot aquest context, els volcans, això una altra cosa, no?, que impacta com molt és que els volcans no paren d'estar, no?, estan entrant en erupció tota l'estona, hi ha com pluges de cendra. Llavors, per això us dic que és com una societat fàcilment reconeixible a l'actualitat, però està passant tot això. Llavors, és aquesta cosa que us dic, no?, d'actualitat, futur, proper, distòpic. Llavors, em va semblar una història superben escrita, això sí, això ja m'ho havien dit, i superoriginal.
fora totalment de la meva zona de confort, un tipus d'història que potser jo no triaria per llegir. Per què vaig triar-la? Doncs perquè en un moment, quan va sortir, mesos després de que sortís, em vaig deixar portar per l'eufòria i el vaig comprar perquè n'havia llegit molt bones crítiques. Però després jo crec que el vaig anar deixant allà una mica raconat perquè no és el tipus d'història que a mi em sol agradar i em feia una mica de por que no m'agradés. Totalment sorprenent, o sigui, evidentment no és un tipus d'història de les que acostumo a llegir, però sí que us he de dir que està tan ben escrita, que és tan fàcil entrar a la història, que hi ha coses que potser en una altra novel·la hagués dit no me les crec gens, no? Evidentment, hi ha molta fantasia, no? Llavors no me les crec gens, però aquí m'hi encaixen, no? Llavors, no he deixat de recomanar-lo des de llavors i espero, no sé, digueu-me vosaltres si l'heu llegit i què us ha semblat, perquè és veritat que m'han escrit diferents persones per dir-me el mateix que estic dient jo, de dir, és un llibre que jo tampoc hagués llegit, que no és el tipus de llibre que llegeixo habitualment i tal, però també m'ha agradat molt. Per tant, en aquest cas, no sóc l'única. No sóc l'única que s'ha deixat portar fora de la zona de confort i ha gaudit. Un altre llibre que m'ha encantat és El vell escriptori, d'Aki Shimazaki. Aki Shimazaki és una autora que m'agrada molt, llavors la pentalogia d'aquesta família Nire, no? La lluna plena, Susurant i una noia a Tòquio, són llibres que m'agraden molt, llavors, evidentment, en aquest cas, El vell escriptori, que parla de... O sigui, a Lluna plena coneixem els pares i a Susurant una de les filles, a una noia a Tòquio l'altra filla, i en aquest cas el fill, en Nobuki. Aquí en Nobuki ens planteja la situació, no? Ell està en un moment vital bo, ell té dues filles, està a punt de separar una altra vegada, no? Una bona relació amb la seva dona, feina, tal. A més, crec que toca la guitarra, també, no sé, té com una vida estable i bé, però té una mare amb Alzheimer que ja ha deixat de reconèixer, ja no el reconeix. Llavors, no és una mica el contrast com ell a la seva vida està avançant i està en un moment feliç, però té aquesta mare que ell intenta apropar-se de diferents maneres perquè com a fill ja no el reconeix. Llavors, per una banda això i per l'altra banda hi ha un vell escriptori que ell conserva des de la infància i que un dia, obrint un calaix que estava encallat, troba un diari que era el diari de la seva mare, el diari que la mare va començar a escriure quan va començar a perdre la memòria. Llavors, aquí, no, el Nobuki, és com que coneix coses de la seva mare que ella ja no li pot explicar, evidentment, perquè no les recorda, però bueno, ell tindrà una altra visió d'aquesta dona, no? D'aquesta dona que ara ja està en una residència, no? Que ja ha perdut com moltes facultats, però mentre ella està així i ell, com us dic, s'hi apropa d'una altra manera, està coneixent aquesta història. Llavors, és una història supercurteta, d'aquestes que es llegeixen una estona i que a mi, un cop més, m'ha encantat. Un altre llibre d'aquest mes de març que m'ha agradat moltíssim, també us ho vaig dir en l'últim vídeo, és El jardiner i la mort, de Georgi Gospodinov, que és la història, no, de la mort del pare de l'autor. Ell narra, no, com el seu pare passa els últims dies des que li diagnostica la malaltia, no, que té un càncer terminal, com ho viu ell com a fill, com aquest dol, no, que comença a anticipar-se quan el pare està malalt, però també és molt bonic com l'autor inclou anècdotes, inclou situacions viscudes, no? Fins i tot ell ja ho defineix com per agafar aire, no? Per quan la cosa es posa molt intensa i és molt dura, ell mateix utilitza, no? Aquestes anècdotes, aquestes pauses, com per transportar-se a un altre moment, no? Llavors, ell va escriure aquesta història mentre el pare s'estava morint i després de la seva mort. Llavors, recorre a aquests moments, no? Perquè al final, de fet, és un dol, no? El dol implica això, el dol implica plorar, el dol implica moments, no, molt durs, però també implica recordar la persona en moments macos, divertits, bons records. Llavors, és una cosa que fa molt bé l'autor en aquest llibre, amb capítols supercurts de 2 pàgines, d'aquests que et permeten anar parant. Llavors, jo el vaig llegir en castellà, però està editat per Periscopi en català, i és una història que no em canso de recomanar, però també us dic una cosa. Jo entenc que no hi ha llibres que serveixin per tots els moments, però aquest és d'aquells que en determinats moments entenc que pot ser molt dur llegir-lo. Jo parlava amb una companya que va perdre el seu pare fa un any i m'ho va preguntar, diu, no sé si ara seria el moment. I dic, clar, és que depèn de quin moment del dol estiguis, no? Però potser quan tens això tan recent, no sé si és com patir molt, no?, llegir un llibre així. De totes maneres, cadascú porta els seus processos com pot. Llavors, potser sí, potser és una mica més com catàrtic, no? Llegeixo i ploro i connecto. No sé, això és una cosa molt personal, però que sapigueu que és una història que és dura i que en determinats moments ens pot fer patir molt. I per últim, ja us vaig parlar també d'aquest llibre la setmana passada, hi ha el llibre de Cruz Torcida, de Sally Carson, editat per Alianza,
No sé si us vaig dir, jo crec que sí, la setmana passada, que de cop i volta ha passat una cosa molt estranya, que és un llibre que portava abandonat, oblidat, vaja, des de que es va publicar pràcticament l'any 34, que l'any passat el van traduir a Anglaterra, o sigui, el van tornar a publicar a Anglaterra, i llavors es va com tornar a tenir va com tornar a tenir més èxit, no? I va cridar com més l'atenció, llavors s'ha traduït al castellà i l'han traduït dos editorials a la vegada. Llavors, l'Alianza me'l va enviar un parell de setmanes abans que sortís, en plan, surt l'1 d'abril i tal, i de cop i volta, una setmana abans, començo a veure que una altra editorial l'està anunciant com que ja està a les llibreries. Aquest es diu Cruz Torcida i el de l'altra editorial es diu La Cruz Torcida, però bueno, és el mateix llibre. Llavors, bueno, no sé, hi ha algú que va dir que l'altre era una millor traducció, tal, no sé, són dues traduccions superactuals, per tant, jo no m'he llegit l'original com per saber quin dels dos està millor traduït. I he de dir que és un llibre que en aquest moment crec que serviria com per reflexionar sobre l'actualitat, sobre el moment actual. No, perquè al final aquesta història és una història que transcorre durant 6 mesos, l'any 33, està escrit al 34, però està ambientat a l'any 33 quan Hitler puja al poder, no? Quan el nacionalsocialisme comença a tenir, no, com molts adeptes, i el populisme, no, fa que Hitler acabi tenint molt més poder del que d'entrada potser es pronosticava. Llavors, estem en una família normal, entre cometes, una família com moltes que hi havia a Alemanya, que la protagonista femenina, no, l'Alexa, és una noia jove de 18 anys, no sé, joveneta, que té els seus pares, els seus germans, i que té 2 germans que ja s'han afiliat, no, al partit nazi, que estan una mica com deixant-se seduir, no, per totes les consignes del partit nazi. I té un promès que, de fet, és de religió catòlica, però té un cognom jueu, és d'origen jueu. Llavors, de cop i volta, comença... O sigui, ell és de religió catòlica, llavors, realment, en quin moment, no, se'ls havia passat pel cap que aquesta persona fos jueva. Però comencen com l'acomiaden de la feina, no? Comencen com no sé, prohibir-li que se senti en un banc d'un parc. Aquestes coses que ara, no, 90 anys després, sabem, no, que van passar i n'hem llegit moltes històries, però que en aquell moment l'autora les veu com amb molta claredat. I a mi m'ha fet pensar molt en l'actualitat, com us dic, no, de moltes vegades com ara anava a dir partits polítics, però és igual, no vull ficar en política, no? Com de vegades missatges, no, d'aquest tipus tan radicals, tan de culpar uns i fer bons els altres, o de buscar com al cap de turc una mica per tot el que està passant, acaben tenint molts adeptes, no? Acaben tenint com molta gent que no fa crítica d'altres coses que poden haver-hi darrere aquestes idees. Llavors, em sembla un llibre que és una meravella, de veritat, i que si us crida l'atenció la novel·la històrica, llegiu-lo, perquè val molt la pena. I fins aquí les lectures les millors lectures del primer trimestre de l'any. Com veieu, he anat bastant ràpid, però és que realment són llibres dels que us he parlat fa molt poc. Llavors, bueno, era per fer una repassada, tenir-los recollits tots en un vídeo i perquè pugueu triar també potser alguna de les lectures per regalar o regalar-vos per Sant Jordi. Ens veiem la setmana que ve en el proper vídeo.